Com cada dia a les 8 del vespre, els veïns i veïnes de Martorell han sortit als seus balcons per retre homenatge a tots els sanitaris d'aquest país. Avui s'han afegit Mossos d'Esquadra, SEM i Policia Local de Martorell per donar el seu suport i agraïment a tots els sanitaris de l'Hospital de Martorell.